sobretot perquè s'està treballant des de la Diputació en la promoció dels nostres productes. Sabeu que està en marxa un gran projecte que consisteix en que tot aquell producte primari que naix a la nostra terra o que es pesca en la nostra mar o que es cultiva en el nostre territori, doncs es vol ficar a disposició del visitant, a disposició del turista. Este és un clar exemple. La taronja i la clemenules són dos productes que tenen una qualitat indiscutible i que d'alguna forma ficaran en valor els nostres empresaris, els menuts empresaris.